Bé, bona tarda. M'han dit que haig de parlar 10 minuts d'una pregària que la santa fa servir en tres llibres. El Camino de Perfecció, La vida i El castillo interior a les morades, i fins i tot algun més. Però ho faré, perquè estic acostumada a aquells blocs de minut i mig en Catalunya Religió i ja sé que en un minut es poden dir moltes coses. El primer de tot que diria com principi fonamental de la manera de pregar de Santa Teresa és que en Teresa de Jesús la pregària no és un fet aïllat, no és un exercici, no és un moment de pregària, sinó que és una vida, és un itinerari, un camí. I aquest camí comença amb les nostres imperfeccions, com comencen, i sense conèixer molt a Jesús, com comença qualsevol amistat, i acaba en una unió íntima que ella, fent-se servir d'aquest símbol tan bíblic, acabarà en el matrimoni espiritual, cosa que no és només per als consagrats a Déu en el matrimoni espiritual que diem dels religiosos i religioses, sinó és la meta, la fita de qualsevol cristià, és arribar a la unió íntima amb Déu, que això serà la vida eterna, que no sabem com serà, però que serà segur en una apoteosi d'amor. Però aleshores com comença Teresa de Jesús a parlar d'aquest itinerari? Pues com qualsevol itinerari d'amistat. I començo amb aquesta definició tan maca que jo sempre comparo amb la definició que jo vaig aprendre en aquell catecisme de fa molts anys, molts, que deia que orar és elevar el corazón a Dios para pedirle mercedes. O sigui, tenia una finalitat, però resulta que l'amistat no té cap més finalitat que l'amistat. I així ho defineix Teresa de Jesús. Diu, no es otra cosa para a mi entender oración, sino tratar de amistad estando muchas veces tratando a solas con quien sabemos nos ama. Jo mai traduiré a Santa Teresa perquè els clàssics no es tradueixen. Tratar de amistad estando, tratando, dos gerundios que volen dir que és una continuïtat, que es va tractant d'amistat, però afegeix una cosa molt important. Per estar moltes vegades a soles amb ell, o sigui, fer l'amistat, perquè hi hagi una veritable amistat, diu ella, per a ser verdadero el amor i que dure l'amistat, se han de encontrar les condicions. La nostra ja sabem com és, pobre, pecadors, febles, però la de Déu també sabem com és. Aleshores, què va passant a poc? Perquè és un camí que ens va transformant. I ens anem fent a la condició d'ell. El cor se'ns enxampla, comencem a tenir els mateixos sentiments del Crist. Aquest és el camí de pregària. Però clar, com aquí se m'ha preguntat sobre el silenci i la pregària, o sigui, l'acte de la pregària, també parlaré d'ell. I aleshores la santa fa servir un llibre, potser el més senzill, perquè ho fa per les seves germanes, algunes no molt letrades, i avui precisament l'Evangeli ens parla d'això tan maco, que no cal ser un letrat, no cal ser un teòleg per entendre de Déu, perquè als senzills també Déu se'ns revela. I aleshores, què diu ella de com començar a fer l'oració? Ella diu, el primer s'han de fer com unes condicions per tenir amistat amb una persona, el primer que te la presentin, perquè si no la coneixes, impossible. I després hi ha unes condicions per ser amics. Quines són aquestes condicions que Teresa de Jesús posa? Antes que diga de lo interior, que es la oración, diré de algunas cosas que son necesarias tenerlas para aquel que pretende llevar camino de oración. Son las tres me tendré a declarar, y a eso dedica muchas páginas. Porque importa mucho, entendamos lo muy mucho que nos va en guardarlas para tener la paz que tanto nos encomendó el Señor interior y exteriormente. La una es amor de unas con otras, la otra es desasimiento de todo lo criado y la otra verdadera humildad, que aunque la digo a la postre, o sea, al final, es la principal y las abarca todas. Aquest començament ja ens posa en una situació. Si volem entrar en el camí de la pregària, doncs hem de demanar a Déu aquestes coses, no? Primer, estimar-nos molt, perquè sense amor és impossible. Què és el desasimiento de tot el creado? Doncs és aquest estar una mica amb l'austeritat que se'ns demana, no estar pensant en un mateix, perquè desasir-nos de les coses és més fàcil que desasir-nos de nosaltres mateixos, perquè estem, com diu ella, estamos muy cerca y nos queremos mucho. Doncs aleshores això és, i el més difícil, ser humils. Amb això se li conquista segur a Déu.
I ara, com que estem parlant també d'aquest moment d'oració, jo faré un resum molt breu, em queden 5 minuts, d'aquelles coses que per Teresa de Jesús són molt importants per arribar a aquell moment últim de la unió amb Déu, que tindrà una conseqüència claríssima, que és la conseqüència del servicio, les obres. La primera cosa, i com ella va començar la pregària, és representar-se a Dios. Representar-se a Dios. I com nos ho vamos a representar? Pues por Jesús. I en un temps en què el cristocentrisme només pensaven els jesuïtes, aquella companyia de Jesús que començava amb això, amb els exercicis espirituals al voltant de la vida de Jesús, doncs ella descobreix que l'única manera d'acostar-se al Pare és representant-se. Procurad, hijas, pues cuando estáis solas, tener compañía. Pues qué mejor que la del mismo Maestro que enseñó la oración que vais a rezar, perquè tot el camí de perfecció per ensenyar a pregar fa servir el Pare Nostre i va glossant tot el Pare Nostre. I comença dient això. El primer camí és representar-lo. Si os acostumbráis a traerle junto a vos y él ve que lo hacéis con amor y andáis procurando contentarle, no le podréis echar de vosotros. Segon moment. És molt important quan hem fet el possible per representar-nos a Jesús. Allà la primera representació que va tenir, era molt devota, és la de la samaritana i Jesús amb la samaritana. Li va agradar molt i diu que ella, sense saber molt què era, repetia moltes vegades «Dami aqua, dami aqua, dame esta agua». El segon consell és que no intentem massa discurrir amb l'enteniment i fer... Això és estudiar. Però la pregària no requereix això. I diu ella, «Oh, hermanas, las que no podéis tener mucho discurso del entendimiento ni podéis mantener la atención sin distraeros, acostumbraos, acostumbraos. Mirad, que sé yo que podéis hacer esto, representarse al Jesús, porque pasé muchos años por este trabajo de no poder sosegar el pensamiento en una cosa. Mas sé que no nos deja el Señor tan desiertos que si nos llegamos a pedírselo con humildad, no nos acompañe. Y no nos duela el tiempo en cosa que tan bien se gusta». Representar el Señor, perquè d'aquella representació passarem a la presència. I aleshores diu, no importa les distraccions. Jo això el dia que ho vaig entendre em va agradar molt, perquè em distraeixo com tothom molt a la pregària. La faig al matí, avui tinc a la presó, avui no sé què, li diria aquell... I aleshores, Teresa de Jesús diu una cosa molt interessant. No importen les distraccions, importa la distracció. O sigui, que tot el teu cos, tota la teva persona, per diferents problemes estigui completament distret, però no les distraccions. Suposo que ho enteniu. I com que no tinc temps, no ho explico, perquè a bon entendedor ja... I després d'això, de dir, no cal discurrir, què cal fer? Mirar. I deixar-se mirar. I és un dels textos que a mi m'agrada més del capítol 26 del Camí de Perfecció. «No os pido que penséis mucho en él, ni que saquéis muchos conceptos, ni que hagáis grandes y delicadas consideraciones con vuestro entendimiento. No os pido más de que le miréis. Pues ¿quién os quita de volver los ojos del alma, aunque sea un instante, si no podéis más a este Señor? Tienen tanto que le volvamos a mirar, que no quedarà per ell, o sigui, ell ens mirarà. I passarem a aquell moment meravellós que al mirar-lo i mirant-nos ell a nosaltres, començarem aquella comunicació que ens va portant a endinsar-nos en el nostre interior amb el gran descobriment que defineix Santa Teresa, sentir-se habitada. Penseu que avui s'ha parlat ja moltíssim de la inhabitació trinitària, però en el temps de Santa Teresa fins i tot li van discutir això. Los grandes letrados. Dice, para esto no necesito yo letrados, porque lo he entendido yo. En la pregària va entendre que ella se sentia habitada. I encara que li diguessin que això, no, perquè això de Dios es presente por esencia, por acto, d'esencia, presencia y acto, no en tenia. Ella sabia que estava habitada i que tenia la presència de Déu, de Pare, Fill i Esperit dins seu. I aleshores diu, no sé d'on lo dice, perquè allà les cites evangèliques són així, no sé d'on lo dice, que vendremos a él y haremos morada en él. I ella ho va entendre, però no perquè ho va llegir, sinó perquè ho va experimentar. Però ara ve
l'últim moment, que és després d'arribar a aquesta unió amb Déu, què és el que passa? I estem contents. Ara, disfrutar de Déu, de la presència, després d'aquella meravellosa aventura d'anar regant l'or de diferents maneres, i encara que no faci propaganda del meu llibre, he escrit un llibre per fer accessible aquesta manera de pregària, en un llibre que es diu Si Teresa de Jesús volviera. Doncs allà s'explica una mica què passa per anar entrant en el castillo interior o per anar regant l'or de la nostra ànima de diferents maneres. Arribem al final, ja està, que contents, ja podem gaudir de Déu. Séptimas moradas. Y esto quiero yo, hermanas, que procuréis alcanzar las séptimas moradas, pero no para gozar, sino para tener fuerzas para servir. Y que ahí deseemos, nos ocupemos en la oración, porque creedme, Marta y María han de andar juntas para hospedar al Señor y tenerle siempre consigo y no hacerle mal hospedaje. ¿Cómo se lo diera María sentada a los pies si su hermana no la ayudara? En fin, hermanos míos, que con lo que concluyo es que no hagamos torres sin fundamentos, que el Señor no mira tanto la grandeza de las obras como el amor con que se hacen. Y como hagamos lo que pudiéremos, hará Dios que vayamos pudiendo cada día más.